en compartir coneixement, que val la pena que escoltem totes les idees que aquí es presentaran i que espero que l'any que ve, ben segur, torni a estar tan atapadit com aquest any de productes i de coneixement. Comencem amb la primera presentació. Es tracta de la revisió de la guia d'avaluació del testimoni en violència de gènere i ens presenta aquest producte Rosa Maria Aragonès de la Cruz, e-moderadora de la Comunitat de Pràctiques d'Assessorament Tècnic Penal. Hola, bon dia. Bé, us vinc a presentar el producte de coneixement fet pel psicòleg de l'Equip d'Assessorament Tècnic Penal. Intentaré anar ràpida. Aquest és el nostre lloc de treball. Treballem a les ciutats judicials dels diferents territoris, donat que és una comunitat de pràctica formada per tots els psicòlegs dels equips d'assessorament tècnic, que treballen pels jutjats de lo penal, assessorant a jutges, fiscals i advocats quant a les persones implicades en els processos penals, i des de la creació dels jutjats de violència contra la dona va haver un augment de la demanda quant a credibilitat de les denúncies de violència de gènere, i ens vam proposar, atès que no teníem elements objectius, instruments objectius per revisar la credibilitat en violència de gènere, fer la revisió d'una guia que ja estava publicada pel Centre d'Estudis l'any 2007. Ha sigut un treball en equip, un treball que ha durat 2 anys, un treball que, jo us insisteixo, ha estat format per tots els psicòlegs dels equips d'assessorament tècnic penal, que ha tingut una part teòrica i una part pràctica. La part teòrica hem comptat amb l'ajuda del metodòleg del Centre d'Estudis, han hagut reunions per part de tots els psicòlegs dels equips d'assessorament tècnic penal, ha hagut un acord amb una metodologia comuna d'avaluació en les denúncies de violència de gènere i vam acordar recollir variables sociodemogràfiques de les dones que presentaven denúncies de violència de gènere. Es van redefinir els criteris que tenia aquesta guia i es va fer un entrenament conjunt de l'administració de la mateixa. La part pràctica va ser que vam entrevistar a dones que feien denúncies de violència de gènere, que eren relats creïbles perquè bé o havia reconeixement de l'imputat o havia parts de lesions. Es va aplicar aquesta guia a les entrevistes, es van introduir les dades en una base de dades que es va fer el metodòleg i vam obtenir uns resultats. Les conclusions són les següents. Sí que es confirma l'efectivitat d'aquesta guia per detectar relats creïbles, és a dir, els criteris que aquesta guia té emergeixen en els relats creïbles de violència de gènere. Dels 15 criteris que té, 9 criteris estan presents en més del 70% dels casos dels relats i 6 restants estan en un major percentatge de presència que d'absència, amb l'única excepció del criteri 8 que s'ha de revisar. És a dir, que tenim un grup majoritari de criteris amb un major poder de discriminació i un grup minoritari amb un menor poder de discriminació. Això si agafem els criteris per separat, però si agafem els criteris conjuntament, és a dir, amb un relat creïble ens esperaríem que la puntuació fos alta, no? Doncs no va ser així. Ens vam trobar que si sumàvem els criteris en els relats, teníem protocols amb una alta puntuació, és a dir, entre 10 i 15 punts, i protocols de baixa puntuació, és a dir, per sota de 9 punts. Això, en un primer moment, ens podia semblar que la guia no funcionava, que era decebedor, perquè per separat sí que funcionaven els criteris, però conjuntament havien relats creïbles que no puntuaven prou. Vam veure que, al contrari, vam veure que els dos perfils narratius estaven associats a dos perfils sociodemogràfics diferents de víctimes, és a dir, que es podien establir dos grups diferenciats en relació a les puntuacions globals de l'instrument. És a dir, que existien dos tipus de relats de violència de gènere en funció del perfil de la víctima, de la denunciant. Aquests dos tipus de puntuació al protocol implicaven dos tipus de perfils de víctima que es diferenciaven bàsicament en una cosa, en que tenien una història prèvia d'exposició a la violència, unes i les altres no. I això, a l'haver tingut una història prèvia d'exposició a la violència, fa que se relati la situació actual de violència de gènere d'una manera diferent. És a dir, les dones amb alta puntuació no informaven en general d'experiència prèvia de violència en les seves vides i feien un relat més ric i més detallat, és a dir, puntuaven més en el protocol. I en canvi les dones amb baixa puntuació sí que informaven
d'haver vivenciat diverses experiències violentes al llarg de la seva vida i fent un relat més desdibuixat i més pobre. És a dir, les dones que puntuaven alt no tenien violència de gènere en la família d'origen, no havien presenciat o patit maltractaments durant la infància i no havien rebut maltractaments per part d'altres parelles a l'actual. I com era aquest relat? Doncs era un relat que presentava moltes més converses, que feia correccions espontànies, que la dona tenia por a represàlies, que s'autoimposava el secret del maltractament, que presentava estratègies de supervivència i, bueno, entre altres característiques, que doncs ràpid, que si no... La puntuació baixa sí que eren dones que tenien una història de violència de gènere a la família d'origen, havien presenciat o patit maltractament a la infància i no havien tingut relacions de parella sense maltractaments. Totes les relacions de parella eren violentes. Aquest relat era molt més pobre, no hi havia por a represàlies, no s'autoimposava el secret, es vivia com una cosa normal. Les conclusions, llavors, és que les persones que havien que viuen la violència com un fet habitual o normal dins la seva història, els relats semblen menys genuïns, són més pobres i menys detallats, perquè no estan integrats com a episodis diferenciats dins la història vital i impliquen un menor impacte emocional, així com un menor efecte disruptiu. En aquests casos es tendeix a fer una producció verbal més esquemàtica, amb menys informació associada i amb una possible minimització de la gravetat i de la intensitat dels episodis descrits. Podríem estar donant explicacions a sentències que absolen el... Tenim una sentència a Pinos Puente Granada d'aquest mes de juny on s'absolvia l'agressor i la sentència deia: dada l'excessiva parquedad y escasísima pasión y grado de convicción con que la mujer expuso su testimonio, llamó la atención de forma que ni la agresión ni las amenazas que la víctima refirió en la denuncia quedaron lo suficientemente acreditadas. Un mes més tard, aquest home matava la seva dona. És a dir, s'estan donant falsos negatius, donats aquests relats pobres, estaríem donant una explicació de per què es donen aquests relats pobres en relats creïbles. Això ens porta a l'actualitat a modificar els nostres sistemes de valoració en les denúncies de violència de gènere, atès que hem de donar molta més importància a l'avaluació de les vivències violentes que ha tingut la denunciant. És a dir, quan trobem protocols de baixa puntuació, relats pobres, relats poc genuïns, no hem de pensar que no és creïble, sinó que hem d'anar a veure si té història de violència prèvia a aquesta dona. És una mica aquesta idea. En relats poc apassionats, de baixa puntuació, hauríem d'anar a mirar la història prèvia. I per acabar, les millores que aporta aquest producte de coneixement als nostres equips és que creiem que podem millorar la qualitat i l'eficàcia de les respostes als casos de violència de gènere i pensem que el nivell d'utilització que es preveu d'aquest producte de coneixement per part de la nostra comunitat doncs serà ampli i total, serà a partir d'ara doncs, entre els casos que es demani per acció psicològica en denúncies de violència de gènere pues tindrem un element més que ens ajudi a donar una resposta més objectiva i més qualificada. Ja està. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Bé, la següent presentació va a càrrec de Margarita Lleuger Ribas i Laura Matas Tamora. Són moderadores de la comunitat de pràctiques de centres de justícia juvenil i ens presentaran un producte que l'anomenen Guia d'Activitats de Lleure per a Centres de Justícia Juvenil. Bona tarda a tots i a totes. Margarita i jo us volem presentar el que hem treballat en aquest últim any, que és una guia d'activitats, com ha dit la Marina, de lleure per a joves de centres de justícia juvenil. Ai, perdona. Això que us estaven dient, Marc i jo són les moderadores de la comunitat de centres de justícia juvenil
i en aquest últim any hem estat treballant una guia d'activitats de lleure per a centres. I la comunitat en el seu inici estava formada per educadors de centres de justícia juvenil, però després es va decidir ampliar i que formés part qualsevol professional que treballa en un centre de justícia juvenil. L'objectiu de la nostra comunitat sempre ha estat el fomentar el treball col·laboratiu i la difusió de la informació, intentant aconseguir que els professionals que treballen als 7 centres educatius de justícia juvenil estiguin connectats i compartint eines, estratègies, materials que ens facilitessin i enriqueixin el nostre treball en joves amb mesures judicials. Com hem dit abans, el treball de la comunitat de pràctiques ha estat l'elaboració d'aquesta guia, una guia que té 100 activitats de lleure per a joves de centres i un recull que es recull en un document d'unes més de 400 pàgines, en el que es pretén és ampliar i fer més homogènia l'oferta d'activitats a tots els centres educatius de justícia juvenil i programar i avaluar d'una forma similar. Com és un document tan ampli, de més de 400 pàgines, el que estem ara és intentant treballar-ho de forma digital. Hem fet un document en PDF que volem penjar a internet i també així facilitar que tots els, no només els professionals que treballen als centres de justícia juvenil puguin tenir accés, sinó qualsevol persona que treballa al lleure amb els joves. També estem creant una base de dades per compartir amb tots els professionals dels 7 centres de justícia juvenil a l'opció de deixar opinions i suggeriments sobre cada activitat per tal de continuar ampliant i actualitzant la guia d'activitats de lleure. A veure, aquesta guia, personalment, va sorgir de la necessitat de que diferents centres de justícia juvenil, en l'actualitat n'hi ha 7, treballaven totes les activitats de lleure de forma autònoma cadascú. És a dir, hi havia moltíssima producció d'activitats, però totes doncs, que s'havien dissenyat de forma diferent en cada centre, cada un havia fet uns dissenys de fitxes que en alguns casos es guardaven, en uns altres casos d'un doncs, educador a l'altre es perdia, i d'una vegada es va voler doncs, unificar una mica, és a dir, que tots els centres poguessin tenir una oferta més homogènia i programades i per tant que es poguessin avaluar i que fos més fàcil compartir-les. Si tots programem igual és molt més fàcil que d'un centre a l'altre es pugui compartir els materials. Jo us explicaré una miqueta més el contingut d'aquestes activitats i l'estructura que vam seguir per poder dissenyar-les per tal que fossin llocs compartibles i avaluables de la mateixa manera. Va haver primer en la nostra comunitat una mica de debat de què s'entenia per lleure, quines necessitats tenien els joves sobre el lleure, però ja més específicament els joves que estaven interns a dintre dels centres. Els nostres centres també limiten, com podeu entendre, algunes possibilitats de lleure i era important centrar-nos en com eren aquests joves i quines possibilitats hi havia des dels centres. Les necessitats que van detectar els joves, tant per part dels professionals com uns qüestionaris molt senzills que els van poder passar, van detectar que ells participaven en unes activitats molt pobres, molt repetitives, és a dir, s'havia d'ampliar l'oferta, s'havien d'ampliar les temàtiques en què ells participessin. Això permetria que hi hagués un autoconeixement més fort de cada persona, és a dir, moltíssimes vegades ells no saben quines actituds tenen ni quins interessos, senzillament perquè no ho han provat, és a dir, se'ls havia de donar un ventall més ampli. Això també permetria que s'organitzessin, el que més m'agrada, es pogués fer doncs, una mica de programació a dins dels centres de coses que podien agradar més en aquell grup de persones, hi havia un més grau alt d'organització del temps lliure d'aquests nois i més variat, i també que aprenguessin a gaudir de forma saludable. És a dir, aquests nanos moltíssimes vegades les coses que els diverteixen, com que n'han provat poques, doncs són coses que tampoc amb ells els hi acaben de ser saludables ni física ni moltes vegades psicològicament el temps en què, les activitats en què gasten el temps lliure. La guia, el contingut, nosaltres vam fer una classificació de les activitats que en podria ser una altra i quan sigui una eina digital pretenem que l'educador que ho faci servir pugui buscar, pugui fer una recerca tant per temes d'aquestes activitats com per exemple si són interiors, si són exteriors, si són de llarga durada, de curta durada. La classificació que tenim feta ara és la classificació per contingut, és a dir, n'hi ha esportives, les culturals, lúdiques i les que són sortides a l'exterior.
Llavors, l'estructura, que és molt important, és que totes aquestes activitats, que ja us dic que hi ha de molts variats, de diversos temes, estan estructurades de la mateixa manera. La fitxa, totes les fitxes tenen aquesta estructura. El nom, primer es diu, bueno, el nom de l'activitat, quin tipus d'activitat ens estem referint, en quant a continguts, si són esportives, culturals, etc. Quins objectius de cara als joves plantegem amb aquesta activitat, què hem d'aconseguir amb el jove quan la fem. S'ha de descriure aquesta activitat de forma que qualsevol persona que rebi aquesta fitxa sàpiga fer l'activitat del principi al fi, és a dir, descriu totalment com faré, quin grup, a de quina manera, quantes hores, etc. Amb quina metodologia fareu servir, és a dir, si són grupals, si són individuals, si nosaltres hem de ser molt participatius, si l'educador ha de ser més passiu, etc. A l'espai on s'ha de fer, si són interiors del centre o exteriors, i si és dins del centre, doncs en una aula o amb els patis o on, també s'ha d'escriure això. Quin temps dura, és a dir, quan ho farem, quin nombre de sessions i la durada de cada sessió. També cada fitxa especifica els recursos, amb què ho farem i qui ho farà. Tots els materials que necessiten, això va molt bé per un abocador, saber abans de preparar-se tot el que necessitarà. I després també hi ha una forma d'avaluació, tant del jove com de l'activitat mateixa. Aquesta activitat no ha anat bé per això, aquesta activitat ens ha interessat molt per allò, o és molt pesada de fer, tot això també és important, les vaig de recollir. I per últim, observacions i suggeriments, cada fitxa té links per poder-te preparar bé l'activitat, hi ha links que tu pots entrar per obtenir més informació, qualsevol observació que faci la persona que faci aquesta activitat, que l'editem, no, doncs la pot apuntar. Això és un exemple d'una activitat, com podria ser l'exercici de Cosmocaixa, perquè tothom coneix la Cosmocaixa. Veieu, aquest és el model de fitxa, que en tenim 100, aquestes d'aquest tipus. Primer dius de quin tipus es tracta, aquesta és la sortida del tipus cultural. Els objectius, sempre referits a què volem aconseguir amb el jove. Aquí es descriu tota l'activitat prèviament, s'ha d'explicar això, es sortirà de quina manera, quan arribes al Cosmocaixa has de connectar amb tal persona, hi ha uns telèfons, etc. Metodologia, l'espai, quins recursos, el cost de l'activitat també s'avalua i en darrer terme doncs es posa amb qui la persona es contacta, que poden fer visites guiades, quins horaris està obert, quins transports, es posa finalment. Tot això, penseu que és de totes les activitats. Llavors això, clar, facilita molt el que tu un cap de setmana, ui, plou, no sé què fer, tens, estarà penjat una eina que tu pots buscar i llavors classificar. Doncs és fàcil de trobar i que puguis programar-te les activitats. I bé, aquesta és la feina que hem fet. Està ja passada, només ens falta fer l'eina virtual, que esperem que qualsevol persona que treballi al lliure, com necessito, doncs hi pugui anar. Moltíssimes gràcies, sobretot per l'esforç de síntesis que esteu fent. Bé, la tercera presentació anirà a càrrec del senyor Salvador Miquel Estrada, cap del Servei de Suport a l'Execució Penal dels Serveis Territorials de Justícia a Tarragona, i ens presenta una feina molt interessant, que també abans doncs, ha esmentat la consellera, que és sobre el pla estratègic de les polítiques d'execució penal de la FIRSO al Camp de Tarragona. Bé, mentre... Sí. Bé, la Comissió Interinstitucional de Reinserció Social, la CIRSO, es crea amb l'objectiu de coordinar les polítiques que incentivin la inserció social de les persones sotmeses a mesures d'execució penal. La Comissió Territorial de la CIRSO de Tarragona, malgrat ser una de les comissions que més i millor ha implementat aquestes actuacions, des de la seva constitució, a ulls dels tècnics dels serveis d'execució penal, se'ns presenta encara difuminada, desdibuixada, diluïda.
i quina és la CIRSO que volem, quin és l'horitzó en el que ens volem adreçar. Si volem ser si volem fer de l'execució penal una política social més de país, si volem sobretot projectar cap a la societat el valor afegit de les polítiques d'execució penal, necessitem una CIRSO nítida, ben perfilada, tangible. Quin és l'encàrrec que se'ns fa? L'encàrrec que se'ns fa és reconèixer quines són les fortaleses i les oportunitats, quines són, identificar quines són les febleses i les amenaces, i en definitiva quines són les propostes de millora a aquestes fortaleses i debilitats. Per això l'objectiu que ens plantegem en aquesta comunitat de pràctica no és altre que el de fer un diagnòstic de les polítiques socials d'execució penal al Camp de Tarragona i establir, conseqüentment, un pla estratègic de millora. Aquest exercici no podem sostreure del context administratiu en el que ens trobem immersos, un context sovint massa encarcarat, excessivament compartimentat i burocratitzat i poc proactiu davant dels reptes que ens presenta la nostra societat en general i les persones que són objecte d'una mesura penal en particular. El repte que tenim és el d'intercanviar experiències i crear coneixement de forma col·laborativa. I aquest repte, després dels 9 mesos de treball de la comunitat, ens confirma que és possible assolir-lo, que és possible un canvi de treball, d'innovació, malgrat el context administratiu que no és favorable. Teníem 100 experts, hem tingut 100 experts, 12 entusiastes, 2 coordinadors, 2 assessors, en definitiva, teníem la matèria, la massa crítica necessària per posar en marxa aquesta comunitat de pràctica d'execució penal de la CIRSO al Camp de Tarragona. Les eines de treball han estat les de la plataforma i Catalunya i les del programa Compartim, aquestes són les comunes de tot el programa, però les específiques d'aquesta comunitat han estat l'anàlisi d'AFO per fer la identificació de fortaleses, febleses, debilitats i amenaces i les fitxes tècniques per definir totes i cadascuna de les estratègies, el què plantejàvem, el per què ens ho plantejàvem, el com s'havia de fer el que s'estava plantejant i amb qui s'havia de fer. Els escenaris de treball d'aquesta anàlisi diagnòstica són els que contempla el decret de constitució de la CIRSO: la prevenció comunitària, l'assistència especialitzada, la cooperació comunitària i la inserció laboral i de treball. De l'anàlisi diagnòstic fet, n'hem tret uns diagnòstics de tots i cadascun d'aquests escenaris de treball. Pel que fa al grup 1, s'observa un predomini de les fortaleses i les oportunitats enfront de les debilitats i amenaces. En el grup 2, en el grup d'assistència especialitzada, s'observa un lleuger predomini dels elements negatius, és a dir, de les debilitats i les amenaces. En el grup tercer, el grup d'execució penal i cooperació comunitària, es presenta molt limitat d'elements positius, és a dir, de fortaleses i oportunitats, de cara a poder compensar i aprofitar les oportunitats que s'han identificat en aquest àmbit. I en el grup quart, d'inserció laboral i treball, s'observa un equilibri total en els elements positius i negatius, tant a nivell intern com a nivell extern. Els resultats, sincerament, sorprenents. Una participació de més del 61% en les opinions diagnòstiques, de més del 51% en els vots de rellevància dels factors crítics, 5.000 interaccions i consultes, 500 aportacions a les diferents eines. Això ens ha portat un seguit de propostes, s'han reduït en 31 estratègies amb una mitjana de validació del 82% amb 18%,
140 iniciatives i actuacions clau que són propostes amarades de sentit comú, de realisme, en les que la cohesió social i la inclusió dels nouvinguts i la participació ciutadana en són el denominador comú. Propostes que són fruit d'un treball de consens col·laboratiu amb una àmplia base de participació i discussió. I arribats en aquest punt ens podríem preguntar, i ara què? Doncs ni més ni menys el pla estratègic de les polítiques d'execució penal al Camp de Tarragona ha de passar per una reflexió acurada per part de la pròpia CIRSO territorial, per part dels serveis territorials de justícia, de cara a poder identificar i definir les prioritats i poder activar el pla d'execució que les desenvolupi. Teníem un saber abans d'aquesta comunitat de pràctica, els més de 100 agents que hi han participat. També teníem una voluntat, un voler. Sobretot, la gran aportació d'aquesta comunitat ha estat el poder, el saber que podíem innovar, que podíem crear, que podíem compartir. Un desig, doncs, esdevindria una justa recompensa que aquest treball col·laboratiu fet per la comunitat de pràctica de la CIRSO es pogués analitzar, aprovar i aplicar. Una aposta de futur. La comunitat de pràctica CIRSO i el programa Compartim ha posat la CIRSO en el mapa del Camp de Tarragona els serveis d'execució penal i ha posat en tots i cadascun dels participants en aquesta comunitat de pràctica el xip del treball col·laboratiu i de les noves tecnologies. És per això que hem declarat el treball col·laboratiu patrimoni identitari dels serveis d'execució penal al Camp de Tarragona. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, gràcies. Ara la quarta presentació anirà a càrrec de Núria Mora del Hoyo, moderadora de la comunitat de pràctiques de mediació penal juvenil, i ens presentarà el producte Valoració de la mediació penal juvenil per víctimes i infractors. Bé, aquest producte ha sigut el fruit del treball de 2 anys. Ens van passar tot el 2008 i tot el 2009 treballant amb això i ha estat publicat, el tenim publicat dintre dels quaderns del Compartim. Ha sigut una feina costosa, com tota investigació, i sobretot de col·laboració entre tot el col·lectiu. D'on va sortir això? Doncs nosaltres a la nostra feina diària constatàvem moltes coses que preníem com hipòtesis, però no sabíem si eren certes. I llavors què vam fer? Ens vam posar a preguntar-li als nostres usuaris, que són víctimes i infractors de justícia juvenil que participen en processos de mediació, quina era la seva opinió. La seva opinió sobre què? Doncs la seva opinió sobre la qualitat del servei rebut, o sigui, com els atenem, què els hi sembla, què els hi sembla el nostre procediment i el nostre mètode de treball i quin grau de satisfacció obtenen del procés en què han participat i dels resultats. Com ho hem fet això? Doncs primer vam elaborar una enquesta que ens va portar bastanta feina i d'alguna cop elaborada la vam administrar a la gent que voluntàriament la va voler contestar i van ser al final 209 persones entre víctimes i infractors que havien participat en processos de mediació. Què vam fer? Doncs vam recollir totes les dades i vam tenir un cert problema amb tot el tema de les dades perquè volíem fer una anàlisi estadística descriptiu però també de comparativa. Què ens va passar? Doncs que vam tenir moltes dades. I què vam fer amb aquestes dades? Doncs ens vam posar a pensar si veritablement aquestes dades responien a les nostres hipòtesis de treball diari i algunes sí i unes altres van ser molt sorprenents. Llavors, què va passar? Doncs que vam arribar a conclusions, però també a moltes noves hipòtesis. Què vam fer amb tot això? Doncs com va ser fruit del treball de 2 anys de tota la comunitat de mediació penal juvenil, ho vam voler tornar
el nostre col·lectiu de treball, perquè ells ens ajudessin a analitzar com aquestes dades ens podien ajudar a millorar la nostra feina. I ho vam fer, com va fer un treball de 2 anys, en 2 moments. En un primer moment els hi vam retornar totes les dades, i va ser una avalanxa, i en un segon moment els hi vam dir que vinguessin a reflexionar amb nosaltres, amb el grup de treball, que volíem compartir amb ells totes les nostres idees i a veure què en pensaven. Com a resultat d'això està la publicació d'aquest document, i això que voldríem era que ells i tots ho puguem aplicar a la nostra pràctica diària, que tinguem en compte aquestes idees a les que hem arribat a partir de les dades que ens donen els nostres usuaris. Però també tenim un altre objectiu, perquè no ser més ambiciosos, i és que no només nosaltres treballem amb víctimes infractors, sinó que hi ha altres professionals de la mediació i de l'atenció a les víctimes i de la investigació i d'altres àrees que els hi poden interessar les nostres dades. I també ens agradaria compartir-les amb ells, a veure què en pensen. Des del Centre d'Estudis també em van demanar que us presentés un segon producte d'aquest any, que està encara al forn, us ho haig de dir, que és, arran de la investigació ens va sortir la necessitat de difondre més la mediació penal juvenil, perquè vam veure que no era gaire coneguda. I llavors, com la mediació sí que comença a ser coneguda, però la mediació penal juvenil no, ens vam adreçar als nostres usuaris, a tota aquella persona que sigui susceptible de participar en un procés de mediació en justícia penal juvenil. La difusió s'hauria de fer a partir de les persones o professionals que intervenen en tot el procés, que són les que entren en contacte directe amb aquestes persones, els Mossos, el fiscal, el jutge, d'aquí que hagi posat una foto de la feina. La informació que els aportem és una informació molt senzilla, amb un llenguatge molt, molt proper, perquè sabeu i sabem que són persones alienes al sistema judicial i que a vegades fem servir un llenguatge que no els hi sona gaire. Llavors, a una segona edició i també a idea i a proposta del Centre d'Estudis, que sempre ens embolica fer més feina, pel proper any el que volem és que aquesta informació que va adreçada a joves, normalment entre 14 i 18 anys, tingui un format interactiu en un tipus de CD on puguin trobar tota aquesta informació. Gràcies. Bueno, moltes gràcies, perquè tothom va a temps, tothom va molt bé, realment, us agraeixo l'esforç de síntesi. Montserrat Sánchez Aguirre és membre de la comunitat de pràctiques d'educadors socials de centres penitenciaris i ens presentarà el programa d'educació emocional en l'àmbit penitenciari. Bé, doncs una mica recollint també el que han dit també els companys de Justa Juvenil, perquè el programa amb el format i tot s'assembla força, però el contingut és una mica diferent. A veure, en principi quan el grup i quan a la jornada d'educadors es va decidir de fer un treball amb educació emocional, aquestes van ser una mica les cares d'alguns dels companys, per no dir dels comandaments. De dir, emocions a presó, per què, com, aquestes van ser una mica les cares, no? Clar, ens vam trobar que vam haver d'explicar el per què treballar les emocions a l'àmbit penitenciari. Perquè entenem que les emocions condicionen la forma en què ens relacionem amb nosaltres mateixos i amb l'entorn, i que com a professionals, com a educadors socials, doncs, la nostra feina és promoure que els interns i les internes doncs, tinguin relacions òptimes i saludables no només amb si mateixos, sinó també amb els altres i la societat. Va, llavors, com diu l'experta que ens està ajudant en aquest tema, un programa d'educació emocional va més enllà de la punició i s'emmarca dins de la pròpia rehabilitació i la reinserció social, la doble funció que tenim als centres penitenciaris. Objectius, doncs una mica aquí els teniu, una mica millorar aquest diàleg interior, distingir entre sentir i pensar, comprendre una mica les causes de les pròpies emocions, millorar la tolerància a la frustració i a la ira, déu-n'hi-do també això, i conèixer i millorar la pròpia autoestima, entre d'altres, aquests com a objectius principals. La idea és fer aquest programa de cara als interns, i ja veurem que també hi ha un treball també per fer de part del propi educador. Ho hem fet en dos anys, en dues parts, perquè era molt complexa. La primera part que vam presentar aquest any era les competències personals, és a dir, totes aquelles que fan referència a un mateix, al treball personal, mentre que la segona part
que estem elaborant ara i que en principi a la jornada del març del 2011 presentarem són totes aquelles que tenen a veure doncs, amb els altres, l'empatia, el treball corporatiu pròpiament, la presa de decisions, etc. Aquest és l'enllaç on podeu trobar la primera part del programa d'educació emocional. Està publicat, és públic, a la web de GenCat a través de Justícia. Si entreu directament al GenCat a Justícia i poseu programa d'emocions, us sortirà, perquè això és molt llarg d'aprendre i d'escriure, però ho teniu. I la segona part també es publicarà. La idea és que sigui obert, que estigui obert a qualsevol i que tothom ho pugui utilitzar. Cap a on anem? Cap a una implementació del programa a tots els centres, cap a una avaluació, una actualització continuada, formar els educadors en aquest àmbit emocional i adaptar, com diuen també els companys, amb la plataforma Moodle perquè no només estigui en format paper, sinó que aquestes fitxes, com passa a Justícia Juvenil, estigui en un format més visual. A més, hi ha un segon programa. Aquest any també presentem no només la segona part de competències socials, sinó també un mini manual, per d'alguna manera, de com abordar l'educador aquest àmbit emocional. Ens trobem que a la primera part molta gent deia sí, em va molt bé el programa, les activitats, però hòsties, com abordo una miqueta el tema de les emocions? Jo no m'hi veig amb cor, si un se'n posa a plorar, si un té un atac d'ira, jo què faig? Doncs farem un petit manual, per no haver què fer en un cas o de, perquè com a mínim l'educador sàpiga on ficar-se i on no ficar-se. Vale? Som educadors, no som psicòlegs, i hi ha moltes vegades que bueno, s'ha de saber limitar una mica les funcions i quan demanar ajuda i què podem treballar i què no. I que com a mínim el professional doncs, tingui més seguretat. Moltes gràcies. Bé, la següent presentació va a càrrec de Sònia Marco Pla, moderadora de la comunitat de pràctiques de monitors artístics de centres penitenciaris. I ens presentarà un producte anomenat Bones pràctiques per a monitors artístics de centres penitenciaris. Bueno, bon dia. Primer de tot us voldria especificar que els monitors artístics donem una formació ocupacional no reglada. Ho dic perquè hi ha una mica així doncs, que vosaltres feu educació del lleure, doncs que ben bé no és això, no? És una formació. A partir d'aquí us presento aquest producte. Què fa l'artista amb les obres, no? És la praxis de l'artista doncs, davant d'aquest gran món econòmic de l'art. Parlaré de la gent, que pot ser museu, bé, pot ser un espai expositiu, galeries, bueno, tot aquest grup. Aquest projecte surt de les demandes que ens feien els interns sobre la seva producció, no? Què faré si després al carrer em vull dedicar a vendre obres? Què faré si el meu nom surt por ahí? Bueno, una miqueta tot això ho vam intentar gestionar amb una mena de recàleg. Veieu aquí l'artista, la solitud de l'artista davant de tot aquest medi, no? I d'una mica doncs, les idees que hi ha, que et cobren per exposar, si són certes, si no són certes, si aquesta praxis és real o és més aviat legal. Això ens trobem amb l'Associació d'Artistes Visuals de Catalunya, que gràcies al Florenci Gutín, el secretari, ens va venir a fer una ponència el 2009. I a partir d'aquí ens vam generar una mena de decàleg amb el material que ens va portar que, per tenir les idees bàsiques doncs, de què fer. El més important, doncs, la llibertat d'expressió. És un dret constitucional, o sigui, ens empara la Constitució espanyola, i tota obra que es modifiqui necessita l'autorització de l'artista. O sigui, si voleu posar aquesta foto, doncs necessitareu l'autorització d'aquest artista. Els drets morals són tots de l'artista, només perquè ha creat l'obra, i no hi ha aquí discussió possible. També l'empara la normativa vigent, i aquí teniu doncs, una llista de quins poden ser. No, no es pot divulgar l'obra sense permís, tot això. El tercer és la confiança i lleialtat. Hauria de ser entre els dos, entre la gent i l'artista. No és allò del quid pro quo que deia l'Aníbal Leite? Doncs una mica això. La difusió de l'obra ha de tenir infraestructura, ha de ser també transparent,
sobretot si hi ha activitats didàctiques. El que no pot ser és que un, per exemple, una sala li digui a l'artista que estarà obert de 9 a 2 i després vagi ell i no estigui obert en aquell horari. Ha de ser tot tal com es diu i que hi hagi bastant de transparència. L'ideal seria un contracte per escrit, perquè aquí hi ha molt d'abús de poder, però bueno, és com això de la inseguretat jurídica, no? És millor que fos per escrit i que s'especifiquessin tots els detalls. Els drets econòmics, aquí con esto hemos topado. Normalment es desconeixen i el més important és que la llei de la propietat intel·lectual espanyola està tot especificat. Només l'artista pot decidir com reproduir la seva obra. Podríem dir, per exemple, que anés a la tele, no? Doncs t'haurien de pagar per si fan servir la teva obra. Aquí he posat el porquet, doncs perquè no s'ha de ser porquet, no? La relació ha de ser equilibrada. Bé, una mica això, no? Hi ha diferents models de gestió i aquí no fa res, aquí sí que fa, però bueno, sempre ha d'haver la llei per davant. La remuneració econòmica. Mai pot ser menys del 15% del total del pressupost d'una exposició, això es desconeix. De vegades no se'l paga amb diners sinó amb fama, que és il·legal. I l'artista, com és un professional, s'ha de pagar, com qualsevol altre. La producció artística, doncs bueno, ja sabem que el capitalisme ha fet de l'art una especulació i s'ha de respectar tots els terminis que es doni. Per exemple, l'artista ha d'expectar si diu això estarà acabat tal dia i la gent doncs, ha de donar suport a aquesta experimentació. Si hi ha algun conflicte, està l'arbitratge. O sigui, abans de recórrer a la via judicial, es pot sol·licitar un dictamen davant la comissió i l'arbitratge entre artistes i mediadors de Catalunya. Aquests són els pilars bàsics que acompanyarien a una bona difusió de l'obra, una bona explotació, entre cometes, de l'obra, no? Ja que això de l'economia que us comentava, bé, no sé si sabeu que es va fer un estudi del MACBA, de l'espai, doncs el que va significar abans i després, no?, econòmicament a tot el satèl·lit que l'envolta. I es va arribar a la conclusió de que tot afectava com a 1.469 milions de pessetes. Llavors, com que tenim tot aquest moviment econòmic, què hem de fer? Doncs aquestes bases. No difondre sense permís, respectar la llibertat d'expressió, el reconeixement de l'artista, pagar els drets de difusió, sobretot respecte. I llavors, com a respecte, jo he fet servir aquí unes il·lustracions, algunes meves, d'altres d'amics, doncs llavors els he de posar, no? No podem agafar una imatge i col·locar-la sense ment. Ha d'estar tot amb els drets que té aquesta persona. I també doncs, m'agradaria recalcar la col·laboració del Florenci Gutín, de l'Associació d'Artistes Visuals de Catalunya, que ens va cedir molt de material i ens va ajudar molt. I moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs arribem ja a l'última presentació. Va a càrrec d'Àncel Guillamat Rubio, que és moderadora de la comunitat de pràctiques de mediació en l'àmbit judicial. I ens presenta innovació en la difusió i implementació de la mediació des del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Jo estic com a moderadora, però també està la Núria Villanueva, la Manuela Carmenati i la Fuentesanta Ocaña, que són les persones que no són només una moderadora, sinó són dos, i dos coordinadores que hem treballat al llarg d'aquest any. Per què amb aquest títol? Aquest títol de presentació d'innovació en la difusió i implementació de la mediació és l'objectiu que es planteja al Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Tot això arrel de que hi ha una llei que és la llei del 15 del 2009, del 22 de juliol, de mediació en l'àmbit de dret privat de Catalunya, que amplia tots els supòsits. Abans teníem la llei del 2001, que només parlava de mediació en l'àmbit familiar. Doncs arrel d'aquesta llei amplia els supòsits, no només a l'àmbit de la família, el que podria ser empresa familiar, herència, relacions a bisnets, conflictes amb persones dependents, sinó que amplia tot un àmbit. Ui, va passar de pressa, jo pensava que no podia anar passant, que era darrere. És que sí, quedaria que aniríem passant, eh? No va passar res.
Llavors, aquesta llei amplia tots els supòsits que també serien la mediació per gestionar els conflictes sorgits de la convivència ciutadana i social, i això fa que es parli de que des del centre de mediació de privat es treballi aquest any sobre aquesta innovació amb aquests productes de difusió i implementació de la mediació. Qui som? Aquest grup de mediació són 1.764 mediadors, d'aquests 1.200 són mediadors habilitats, la resta són persones expertes en formació o que estan vinculades a l'àmbit de la mediació. Dir-vos que del Departament de Justícia es pot dir que som un 2%, el 98% són persones externes, que ja vaig acabar darrere, això de, que vam quedar sin apart, sí. Val, el 98% d'aquests 1.700, d'aquests 1.200 persones habilitades, són persones que venen de l'àmbit del dret o de l'àmbit psicosocial i que realment tenen el seu despatx privat i el que fan és que col·laboren amb tota aquesta implementació de la mediació. Això serien els membres. Ens hem constituït, de fet, en dos grups de treball. La comunitat de mediació ha fet dos grups de treball, amb dos moderadors i dos coordinadors, que seria el grup d'entusiastes, els grups d'innovadors que van sortir, no? de persones creatives. Amb això, sí, tira endavant. Aquests dos grups de treball han estat un, definit com el grup de mediació amb l'àmbit de la ciutadania, i el segon grup de treball de mediació amb l'àmbit judicial. El primer grup de treball ha estat constituït per 26 mediadors que de forma habitual s'han anat trobant, no només virtualment, sinó de forma presencial, cada mes, poc menys una vegada, i que han anat treballant sobre el producte que ara us presentaré. El segon grup, el treball de mediació amb l'àmbit judicial, ha estat compost per 19 mediadors, diguéssim que de forma habitual i també virtualment han anat treballant, més enllà després de tot el grup ampli, i el que han fet, dos productes. Cada grup, de forma independent, ha presentat dos productes per anar compartint. Dir-vos que avui fem una descripció d'aquests productes, però tenim la sort que, si us agrada, aquest dijous, el dia 2, es farà la presentació de forma més àmplia, des de la tarda, des de 3:45 fins a 8:00, que esteu tots convidats a venir i llavors podreu conèixer més al detall aquests productes, que ara fem una descripció pel temps que tenim. El primer producte és una guia pràctica que ha fet el grup de mediació a l'àmbit de la ciutadania, que és una guia pràctica de metodologia i recursos adreçada a persones mediadores en conflictes a les comunitats de veïns i propietaris. Això ha sigut un producte que realment és molt interessant, no vull anar més enrere, molt interessant, perquè el que sí que s'ha pogut contrastar és la necessitat de la mediació amb els conflictes de veïns i de propietaris, i la importància, per exemple, dels administradors de finques com agents que detecten i a la vegada poden ser derivadors. També s'ha obert tota una metodologia nova d'acció que seria pròpia del que seria la mediació en multiparts. També aquest de treball ens aporta, és a dir, un tema molt interessant, que és, això estan obrint la via, del que seria els conflictes amb el que seria l'assetjament veïnal, el que es coneix per al blocking, i que és un tema que jo penso que donarà molt de treball de continuïtat. Això seria... Per què? Diguéssim, aquests dos productes, ara us he parlat del primer, que seria aquesta guia pràctica en conflicte de veïns i propietaris, tot això té un objectiu, que és anar desvirulitzant els conflictes. També, les dues persones, la Núria Villanueva i jo, estem ubicades aquí a la ciutat judicial, i que sí que té com a objectiu tot això per anar, orientant a desutilitzar els conflictes, és a dir, conflictes que poden ser a l'àmbit de la comunitat o de l'àmbit de la família i que poden quedar en l'àmbit privat i que d'alguna forma no arribin a l'àmbit judicial. El segon producte, que és el que hem treballat al grup de mediació a l'àmbit judicial, dic que aquest grup de treball es conforma d'un col·lectiu, aquests 19 que us he dit, de 132 que l'any passat ja vam començar a treballar i que vam veure la importància de que pogués sortir un díptic orientat cap als usuaris, és a dir, que estàvem fent molta campanya de difusió a tot el que és els operadors jurídics, els jutges, els fiscals, els advocats, el personal propi de l'administració, però que realment els usuaris hi havia poca informació.
Llavors vam dir, bueno, persones que coneguin realment l'àmbit judicial, anem a fer un treball que vagi orientat als usuaris d'aquesta justícia. I hem fet aquest díptic de mediació i judici, i que es presentarà també el dia 2 amb el procés de treball, i que el que vol és això, arribar a totes les persones que van als jutjats, als SOM, als serveis d'orientació mediadora, o al SOM, o als, o, hi ha dintre dels SOIs, els serveis d'orientació mediadora, que estan ubicats dintre dels SOIs, que si, molts de vosaltres ho coneixeu, quan la persona va demanar una orientació lletrada per un conflicte que té, doncs se'ls orienta que vagin a la mediació. També estan en els àmbits dels ajuntaments, perquè les persones que tinguin un conflicte a través dels SIMS, que li diem serveis d'informació mediadora, també se'ls orienti a que poden agafar aquesta alternativa d'utilitzar la mediació en vez de provocar, doncs, una demanda. Llavors aquest producte, aquest díptic, el veureu, us l'entregarem el dia 2, ha agafat aquest format, i ha sigut un procés molt interessant de treball, on estic jo també molt contenta d'haver participat, i que el que s'ha fet és anar de l'univers a lo concret, per intentar fer diana i que esperem, això ja ho veurem, que els usuaris se sentin reflectits com una eina que els hi pot ser de sortida. Aquesta és l'eina que s'ha presentat, aquest és el díptic, i de fet un dels eslògans que surten és que si tens problemes familiars, de veïns, en la convivència ciutadana i social, si amb la coexistència de cultures, amb l'empresa familiar, amb la mediació tens una solució a mida àgil i efectiva. I amb això acabem. Així també s'acaba el díptic, ara tu tens la paraula i pots adreçar-te al Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, on t'atendran i podràs agafar aquesta alternativa que és la mediació. Moltes gràcies. Bueno, doncs moltíssimes gràcies a tots els que heu presentat els productes, a tots els que heu estat aquí. Hem anat molt de pressa realment i ara ja són les 2:10 aproximadament, hem de baixar baix. Gràcies.